El tratamiento con implantes dentales es un tratamiento seguro que permite a nuestros pacientes volver a sonreír y a masticar con tranquilidad y confianza. El éxito del tratamiento depende de varios factores: el tipo de implante, una buena planificación, la utilización de la última tecnología y un cirujano experto. En el Instituto de Odontología Mediterránea contamos con todo ello. Confía en manos expertas, confía en nosotros. En un breu comunicat, la penya barcelonista de Sant Andreu de la Barca ha anunciat aquesta tarda la mort del seu president Jaume Alminyana aquesta passada matinada a l'edat de 65 anys. El president de la penya barcelonista de Sant Andreu ha estat lluitant amb la força que sempre l'ha caracteritzat durant més de 3 anys contra una malaltia que al final, malauradament, ha pogut amb ell. Jaume Alminyana va ser ratificat amb tota la junta directiva actual de la penya barcelonista el passat dia 18 de juny per continuar en el càrrec. En l'àmbit estructural directiu de la penya, ara serà l'Eva Carles Ibáñez qui assumirà la presidència fins, en principi, l'inici de temporada que es podrien convocar noves eleccions. L'enterrament del Jaume es durà a terme demà dilluns a 2:15 del matí a l'església de Sant Andreu de la Barca. Descansi en pau.